Hola. I darrere uns quants més, eh? Molt bé. Doncs hola a tots, eh? Aprofito per saludar tot l'equip. Gràcies, consellera. Em sembla, ara que tenim la consellera per aquí, faig l'últim recordatori de les instruccions que us anàvem dient. Més que res per les persones que heu entrat abans o en l'últim moment. Ara mateix, com a espectadors, tenim 373 persones de tot Catalunya. Gràcies pel que ens esteu comentant a través del xat i en l'apartat de preguntes. I això mateix que us dèiem, teniu el xat per fer comentaris entre vosaltres. Ara ja estem gravant la sessió. Els comentaris que feu a través del xat també queden gravats. Teniu l'apartat de preguntes i respostes al panell de sota per fer preguntes un cop la directora hagi acabat la seva presentació de subvencions. En la mesura del possible, us agrairem que us identifiqueu des d'on ens escriviu i si la pregunta és d'un àmbit molt concret, doncs que també ho digueu en la pregunta per tal que la puguem adreçar a qui correspongui. Dèiem, perquè la sessió no sigui molt, molt llarga, no farem moltes preguntes al final. Les que no puguin ser contestades a través d'aquest canal les podeu adreçar després per correu electrònic al correu fecamcoronavirus@fecam.cat. Repeteixo, fecamcoronavirus@fecam.cat. Persones que s'hagin pogut quedar fora de la sessió o que tinguessin algun compromís, podran veure aquesta sessió enregistrada al web del FECAM des d'aquest mateix migdia. Dit això, consellera, si ets tan amable. Molt bé. Sí, bon dia. Moltes gràcies a tots els que avui ens acompanyeu. Avui representant i al costat d'un sector tan important com és el govern, com és el comerç per tot el nostre, PIB. M'acompanya també la directora general de Comerç, la Montse Vilalta, que després ens adreçarà unes paraules i concretarà més els aspectes vinculats als ajuts. I jo el que volia fer-vos és una introducció perquè som molt i molt conscients del que representa el sector comerç per la nostra economia i som molt i molt conscients d'aquest patiment. A mi quan aquests dies em pregunten com estàs, sempre dic doncs bé, de salut per sort bé, a casa estem bé, però molt i molt preocupada per la situació que ja ara. Jo vaig definint com tres estadis, un és el d'emergència, el d'emergència va ser una emergència sanitària que hem hagut d'afrontar a tots nivells com a govern, posant a disposició del Departament de Salut i dels Departaments d'Afers Socials tots els nostres esforços, sigui a buscar proveïdors, sigui a atendre també aquestes doncs, dificultats que hi ha hagut i molt, molt greus. I ara estem en una situació d'urgència, per tant, d'emergència a urgència. I aquesta urgència la tenim i ja des del primer moment vam identificar que aquesta crisi sanitària derivava de seguida en una crisi econòmica i una crisi social, una porta a l'altra, si no cuidàvem i teníem en compte el que és el nostre teixit productiu i aquí englobem no només la realitat industrial, sinó evidentment la comercial, la turística i d'altres. I en això és el que ens hem centrat com a departament. Ara s'està tenint lloc un ple d'aprovació de pressupostos, esperem que aquests pressupostos s'aprovin, però evidentment de seguida hi ha tota una tasca de reformulació d'aquests pressupostos, uns pressupostos no previstos per aquesta situació que estem tenint ara, que ni molt menys esperàvem, però que cal reformular perquè l'urgència en què cal actuar és realment molt i molt important. Què hem fet mentrestant? A banda d'anar pressionant perquè s'adoptin mesures en el nostre teixit empresarial, petita i mitjana empresa, a tots nivells, sabeu també, i des d'aquí vull agrair tots aquells que veu participar en aquell manifest que vam fer reclamant mesures adreçades, sobretot, a disminuir el que són les despeses tant tributàries com financeres, com despeses corrents del sector comerç, i alhora que reclamàvem i encara reclamem ajuts directes, doncs teníem, jo penso que tots compartim i tenim molt, molt clar, i us asseguro que aquesta conselleria, aquesta consellera ho té claríssim, la situació ara és realment ja greu i preocupant. És a dir, negocis que han hagut de tancar, evidentment per qüestions d'aquesta emergència sanitària que us deia, però és que malgrat no tenir cap mena d'entrada, segueixen tenint aquestes càrregues que ara comentava.
I en sóc conscient a nivell general i en sóc conscient perquè visc en una ciutat on ens coneixem gairebé tots i t'expliquen els casos i realment molta, moltíssima gent passant-ho malament. És l'hora i seguirà sent sempre l'hora de l'activitat vinculada al món de la salut, a preservar vides, però ara també és l'hora del nostre teixit productiu que hem de salvar perquè està en una situació molt crítica. Deia, a banda de seguir reclamant i exigir tot aquest tipus de mesures, des del departament ens hem posat de manera immediata a fer el que podíem en situació de pròrroga pressupostària i amb els recursos que teníem, convocar ajuts directes, això sí, hem volgut que siguin ajuts directes, compatibles amb altres ajuts, que siguin àgils de tramitar, i avui us presentem, i ho hem fet a partir de romanents que teníem i movent partides, no?, d'una i un altre departament. De moment no hem pogut fer més. Sé que el que presentem avui, tot i ser considerable, no és suficient, i per això espero doncs, que després de l'aprovació de pressupostos aquí tinguem una altra oportunitat. I us deia, sóc conscient de la gravíssima situació, però posem-hi també xifres, perquè més enllà dels comentaris que ens fan els comerços on tots anàvem regularment i que et comenten, no?, els seus propietaris, propietàries, la gravetat, és molt fort, i sembla que fins que no hi posem xifres doncs no està idea de la magnitud, que de més de 101.000 establiments comercials, un 65% estiguin tancats. I dels treballadors del sector, un 60% d'ells no poden anar a treballar. I si nosaltres tenim en compte també com caracteritzem el nostre teixit productiu, en què el 97, gairebé 98% d'aquests establiments del sector són micro o petita i mitjana empresa, ens dona una idea de com d'important és preservar aquest teixit empresarial. I ho repeteixo mil i les vegades que calgui. No estem parlant de vincular empresa a especulació. Parlem d'un teixit productiu que es guanya la vida, que moltes vegades són famílies, són persones de les quals en depèn aquesta activitat. I si passem a l'àmbit dels autònoms, en tenim també més de 76.000 que es dediquen al sector comerç. Per tant, hem posat xifres que jo crec que ens il·lustren de com de greu, no?, estan posant aquesta sirena d'emergència, no? Per tant, ara mirava si em deixo cap xifra, no, són les que teníem. I si passem a pèrdues, si ja no tenim en compte tipologia d'empresa i persones, si passem a pèrdues, cada setmana més de 525 milions es deixen de facturar. I hem passat els 2.500 milions de pèrdues. Si això no fa reaccionar prou, jo crec que aquí tenim un problema, no? Per tant, no us penseu que sou els grans invisibles perquè no ho sou, ja us dic que en quant al departament i aquí agraeixo tota la tasca que s'està fent des de la Direcció General de Comerç encapçalada per la Muntsa, però tot el departament de professionals que hi són, que sé que estan al costat, que han estat resolent dubtes, també ho hem fet de manera transversal amb altres departaments de la conselleria com l'Oficina de Gestió Empresarial, el Canal Empresa, on també hem tramitat doncs, des d'ajuts fins ERTOs, tot el que ha calgut. Aquí hi ha hagut un esforç ingent de tot, i molt ràpid davant la confusió, perquè es creava confusió. En som conscients de la normativa dels diferents decrets que es anaven creant, també a diferents nivells de govern. I, per tant, tenim aquesta situació. Com us deia, després en podem parlar, no?, de quines són les perspectives, de com serà el pla de confinament, ja us aviso també. La idea és, ja heu sentit de vegades doncs, això, diferents propostes, idees, no, aquí hi haurà un pla general de desconfinament que serà el que marquin les autoritats sanitàries i després la casuística, i això ho farem en col·laboració público-privada amb tots vosaltres, amb les entitats, podem anar descrivint doncs, el que són ja aspectes molt més detallats, recomanacions a tenir en compte. Però no és igual doncs, un comerç d'alimentació que un de roba, que un de material esportiu, que un de material elèctric. Per tant, aquí haurem de posar-hi molt sentit comú i partint d'unes premisses generals, jo crec que a ningú se li escapen evitant reduir el contagi, no? Tenim mesures d'autoprotecció, però també de respecte i protecció pel que fa al nostre contacte amb altres persones. A partir d'aquí anirem modulant.
Per tant, aquesta incertesa que les dues preguntes que ara us marqueu és quan podem tornar a obrir i quines normes haurem de seguir. I això us ho dic ara, potser n'hauríem de parlar més al final, però jo crec que és bo que en parlem ara, que hi ha tothom convocat i que de vegades potser es fa tard i això no surt al final. Doncs això passarà primer per una variable que no controlem, és com aquest virus o aquesta pandèmia anirà evolucionant. De moment les xifres, penseu que ara tenim les xifres, resultat de quan hi havia el confinament total. Hi ha uns 10-15 dies de decalatge entre les dades que tenim i les accions. Si no hi ha rebrots, si no hi ha més, ens ho permeten aquests indicadors, doncs a partir de l'11 de maig començaria aquest desconfinament gradual. I pel que fa a les mesures concretes, jo crec, i aquí sí que poso també en relleu, quan a mi m'arriben, bueno, és que clar, hi ha empreses que posen en perill, jo crec que cadascun d'aquests micro i pimes que està tenint aquests negocis, l'últim que vol és o que posar en risc els seus treballadors o ells mateixos i posar en risc a la gent, que els hi va el negoci. És que m'arriba a molestar també segons quin tipus de comentaris. Per tant, cadascú tindrà la primera de les responsabilitats. Jo crec que aquí apel·lem a la consciència que té tothom de que això no és una broma, però alhora no hem de passar a regular el detall al mil·límetre, perquè és que si no, no acabaríem mai. Per tant, hi haurà molt de sentit comú, casuística segons sectors, però no us imagineu un decret que vagi a regular el punt i la coma, perquè això és impossible, per tipologia de negoci. Per tant, seguint normes generals, entre tots anirem fent recomanacions, com ara s'ha estat fent també en aquest sentit. I dir-vos això, que moltes gràcies per la col·laboració que està havent-hi per part de tothom, que som també conscients que hi ha sectors que ara estan oberts perquè tenen doncs, serveis essencials, productes essencials, però que sabem perfectament que no tenen la facturació que tindrien en una situació normal. Això ho sabem també de sobres. I en la mesura que puguem, ja dic que avui s'aprovaran aquests pressupostos, i comencem a treballar ja de la mà també d'Economia en una remodelació. Ara toca també salvar, primer de tot, sempre, sempre, les vides, però el nostre teixit productiu també és vida. I és la feina i és la riquesa de moltes persones que ara també doncs, o tenen aquestes dificultats perquè no han cobrat ni els ERTOs encara, no els seus subsidis d'atur, i evidentment no tenen cap mena d'ingrés. I a partir d'aquí, doncs, jo crec que anirem reactivant tant com podem. Aquest primer paquet d'ajudes és una primera dosi d'ajut, però som molt i molt conscients de tots els que han de venir. I no especulem amb més coses, quan es podrà, segons quins esdeveniments, què passarà amb el turisme, què no, perquè n'hi ha un element que sempre m'agrada recordar-vos que no controlem, no? I és la sensació de seguretat que té la gent o que pugui tenir la gent. Aquest element nosaltres no el controlem. Podem fer, doncs podem anar garantint que considerem que pot ser un establiment segur o que pot ser... Però la sensació subjectiva, després d'aquest, ja seran 2 mesos de confinament, la sensació de seguretat aquesta no la tenim. I un altre element que ens juga en contra amb tota aquesta crisi que ja és econòmica també, doncs la demanda, el poder adquisitiu de les persones també evidentment ha disminuït. Per tant, estem jugant aquí contra tots els elements, però aquí estem amb vosaltres, amb nosaltres que volem estar al vostre costat i això com la resta de països, perquè és una crisi simultània, se n'estan sortint, estan tornant a reactivar i nosaltres no dubteu que també ho farem. No, i no us faig ara una proclama així en abstracte i de dir donar ànims, però no. Donarem ànims perquè creiem en els actius, però també donarem solucions. I com dic, com a la resta de països està passant, i tant que ens tornarem a reactivar i tant que tornarem a ser-hi al 100%. No sé, potser de maneres diferents, però jo crec moltíssim en les possibilitats que té el nostre país. Moltes gràcies. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, consellera, un cop més per la teva claredat i perquè
està molt bé aquest altaveu que també fas de, del sector a totes les compareixences públiques i bé, soc, com sempre dius, ets practicant i ho dic com a equip teu, doncs, i perquè tothom ho sàpiga, la consellera és molt practicant de, del comerç, de tota l'activitat econòmica i sempre ha estat al costat del comerç, de l'artesania i de la moda, o sigui que agraeixo molt que hagis estat tan clara. I si us sembla, doncs també, bueno, moltíssimes gràcies a tots i si us sembla entrem amb el programa de subvencions. Compartiré ara la pantalla perquè puguem veure la... aviam, si ho sé fer això. Sí? Es veu? Sí, sí. Es veu, es veu. El que passa és que no aconsegueixo... Ara. Val. Vale. Doncs, si us sembla, us explico el programa de subvencions d'aquest any 2020, que, com bé deia la consellera, estem en aquesta situació de canvi important i amb aquesta necessitat d'activar el sector. I ens agradaria, evidentment, tenir més recursos, però els que avui podem posar sobre la taula, que de fet hem fet un esforç també per poder disposar d'aquests 9 milions d'euros, són aquests recursos els que posem a disposició de les entitats i de les empreses del sector de comerç, serveis, artesania i moda. En aquest sentit, veureu que aquestes subvencions estaran englobades en tres grans blocs. Un primer bloc, que són dos programes orientats a les entitats representatives del sector del comerç i també a tota la xarxa associativa del comerç, de l'artesania i de la moda. Un segon bloc, que és un bloc que va orientat directament a les empreses, empreses de comerç, empreses de moda i empreses d'artesania. I un tercer bloc, que és un bloc nou, és petit, però és un bloc que dona suport als ajuntaments, als ens locals, en l'àmbit del comerç i de l'artesania. Bé, quan vam plantejar aquests nous, subvencions del 2020, lògicament, no, com no podia ser d'una altra manera, vam haver de plantejar el nou escenari, no? Aquest nou escenari que ara ens explicava també la consellera i que en el cas del comerç, de l'artesania i la moda, doncs, bé, ens ha afectat, ens afectarà de manera important, no? I en aquest sentit, aquest nou escenari segur que ens porta a afrontar reptes i els objectius a grans trets vinculats amb la incentivació de la demanda seran necessaris, objectius vinculats a reactivar l'oferta, a acompanyar a les empreses en la seva reobertura i la seva reactivació són essencials i, evidentment, també tots els objectius vinculats a revitalitzar tots els centres urbans del nostre país. I en aquest sentit, doncs, és necessari i per això és el que estem fent, estem elaborant aquest pla de xoc, post-Covid-19, que és, que ha de ser el marc de treball per als propers mesos. Un pla de xoc que s'ha de fer en col·laboració, com deia també la consellera, tot s'ha de fer en col·laboració pública-privada, perquè és la realitat que ens estem trobant i que necessitem arribar fins a l'operació de l'àmbit privat. Per tant, aquest és un pla de xoc que es farà en col·laboració de les entitats, amb les entitats més representatives, sobretot del comerç, i que, com deia abans, doncs, serà aquest marc de treballs per als propers mesos. Aquest pla de xoc emmarca uns plans d'actuacions per les associacions territorials i també per les associacions gremials que hauran d'estar, doncs, vinculats en aquest pla més global. I que també aquests plans es faran de manera conjunta amb el Consorci de Comerç, Artesania i Moda. Per tant, aquesta filosofia que impregna aquestes subvencions 2020 en l'àmbit de les associacions territorials i sectorials, doncs és una filosofia que està emmarcada en aquest pla de xoc i aquest pla d'actuacions de les associacions. Liderat per al Consorci, però sobretot molt col·laboratiu, i la idea és
que necessitem en aquests moments multiplicar els efectes, generar aquest efecte multiplicador, perquè el que sí que entenem és que només si alineem esforços podem ser efectius. I per tant, necessitem, al final, la visió final és com som capaços d'enfortir aquest sector del comerç, també l'artesania i també la moda. Per tant, en aquest marc de filosofia global de les subvencions, els programes orientats, en aquest cas, a entitats i associacions, són dos. El primer és un programa que va... Directora, perdona que et talli un segon. Se sent com un soroll de fons, que no sé si és perquè algun ponent té el micro obert o perquè potser et pica en algun penjoll alguna cosa, o si poguessis mirar... Val, ara millor... A veure, ara ens ho aniran dient pel xat. Tu continua i... Molt bé. Doncs deia que en el bloc de subvencions per entitats i associacions territorials i sectorials hi ha un primer programa, que és un programa orientat a entitats. Els beneficiaris del programa són entitats del sector comerç amb representativitat de tot el territori de Catalunya a una província o... entitats de Barcelona Ciutats que tinguin com a mínim 15 eixos comercials. Val? Aquest programa té uns requisits, i és que la inversió que facin aquestes entitats ha de ser com a mínim 3.000 euros. Cada mes totes aquestes activitats també s'adhereixin a totes les campanyes que es facin per reactivar el sector comercial des del Consorci. I, lògicament, és incompatible amb el programa 2, que és el programa a les associacions territorials i sectorials. Aquest és un programa que arriba fins a una quantitat de 40.000 euros. Se subvenciona 10.000 euros de despeses d'estructura i de gestió directes i la resta, les despeses subvencionables, se subvenciona fins al 70% de les despeses subvencionables. Quines són les despeses subvencionables? Doncs són accions que estiguin derivades de tota la participació del pla de xoc post-Covid-19 en col·laboració amb el Consorci i també accions de coordinació i tutorització d'aquestes entitats que facin en els plans d'actuació de les associacions que els hi són pròpies, associacions territorials o associacions sectorials, per tal de multiplicar el seu impacte. Quines són les despeses subvencionables? Doncs les que es deriven d'aquestes accions que dèiem abans, excepte les despeses que vinculen, estan definides a la base 5.2, que ja les tindreu, però bàsicament són les que ja sabeu, IVAs, patrocinis, premis, càterings, etc., que allà estaran definides totes aquelles que no seran subvencionables. També doncs, tot aquell no se subvencionarà el que excedeixi del 20% dels subministraments, és a dir, es podrà subvencionar fins a un 20% de les factures de subministrament, a partir d'aquí doncs, estaran excloses. La documentació que s'haurà d'incorporar, de portar, són els annexos amb unes dades específiques de cada entitat i s'haurà de portar els plans d'acció dels darrers 2 anys. Això pel que fa al primer programa d'associacions, del bon associatiu. El segon programa, que és el programa 2, és un programa a la xarxa associativa. Aquí els beneficiaris són entitats del sector comerç, artesania i moda, i aquí concretament són entitats territorials que no tinguin ànim de lucre, gremis i entitats sectorials que no tinguin ànim de lucre, empreses agrupades com cooperatives o centrals de compres i també les associacions de mercats municipals, tant sedentaris com no sedentaris. S'exclouen expressament fundacions i col·legis professionals en els beneficiaris. L'acció subvencionable, doncs, com dèiem al principi, que serien totes aquelles accions que es derivin de la implementació d'un pla d'actuació de l'associació, que estaran establerts de manera conjunta amb el Consorci i d'acord amb el que dèiem abans d'aquest pla de xoc. Això són actuacions per la recuperació i l'increment de les vendes, per enfortir la solvència financera, per estimular la demanda, per crear sistemes efectius i àgils de venda digital i la seva logística i també doncs, per recuperar el prestigi i el nombre d'associats en aquestes entitats. Són despeses subvencionables, el mateix que dèiem en el programa 1, aquelles que estan directament relacionades amb el que se subvenciona, excepte doncs, el que indica la base 5.2, que dèiem IVA, patrocinis, premis, càterings, etc.
Els requisits és que aquest pla, en aquest pla hi hagi aquesta implementació del pla, hi hagi una inversió mínima de 3.000 euros i en, en aquest procés hi haurà un comitè de seguiment d'aquests plans d'actuació de les associacions que s'anirà veient com evoluciona i com s'ha d'enfocar millor aquests plans tant territorials com sectorials de la xarxa associativa. També, i com dèiem en l'altre programa, qualsevol campanya que es realitzi des del Consorci o des de la Generalitat, doncs hi haurà d'haver la seva adhesió per tal de reactivar, per tal d'enfortir i multiplicar els seus efectes. Aquest programa ja serà incompatible amb el programa 1 que he expressat abans. Quina és la quantitat de la subvenció? Doncs aquí, en primer lloc, es finançarà fins al 80% de les accions subvencionables. Recordeu que l'any passat aquesta línia era fins al 50%. I el que també es fa és que s'amplia la subvenció directa a estructura. Per tant, en el cas d'entitats i gremis, que tenen un màxim de 26.000 euros, 10.000 aniran directament a estructura. En el cas d'entitats i gremis comarcals o municipals, aniran 5.000 a estructura i hi haurà un màxim de total entre estructura i despeses subvencionables de 12.000 euros. I en el cas d'empreses agrupades es finançarà el 4.000 euros d'estructura i es podrà arribar fins a un total de 8.000 euros entre estructura i accions subvencionables que, com deia abans, estaran subvencionades en un 80% de la seva factura. Una cosa important és que aquí la documentació que s'haurà aportar bàsicament serà només la proposta del pla d'actuació de l'associació i en aquest sentit es penjarà un document guia en el web del Consorci per poder aportar aquesta informació del pla d'actuacions de les associacions. Val? Fins aquí el que seria el bloc del món associatiu. És molt important aquest bloc perquè, com deia la consellera, el nostre sector és molt atomitzat. Estem parlant de 101.000 establiments si incorporem serveis, ens estem anant encara més i, per tant, necessitem d'aquesta xarxa associativa tan rica per poder capilaritzar tots aquests ajuts i, sobretot, aquest acompanyament per la reactivació del sector. Molt bé, el segon bloc que contemplen aquestes subvencions és el bloc d'empreses. Aquí hi ha quatre programes, un programa empreses de comerç, un programa empreses d'artesania i un programa d'empreses de moda. I hi ha un quart programa que va orientat a locals comercials, el que anomenàvem locals buits, però que de fet és reformes i locals comercials, que també ara doncs, explicarem. El primer programa, programa 3, és el que va directament a empreses de comerç. Aquí els beneficiaris són qualsevol empresa de comerç al detall i de serveis. I aquí, com veieu a la pantalla, quan parlem de serveis, estem parlant de tallers mecànics, serveis fotogràfics, copisteries i arts gràfiques, serveis de menjar preparat i càterings, perruqueries, salons d'estètica i bellesa, tintoreries i bugaderies, servei de repartiment, bars i restaurants. Per tant, tots aquests estan incorporats com a beneficiaris, com també, evidentment, qualsevol empresa de comerç, i també, però sempre i quan tinguin establiment a peu de carrer, i també les parades de mercat municipal, tant sedentàries, mercats sedentaris com no sedentaris. Bé, aquí el requisit important és que hagin hagut de suspendre la seva activitat o bé hagin tingut un decrement de la seva facturació de com a mínim el 70% en els mesos de març i abril respecte als mateixos mesos de l'any anterior. També és requisit, com passava abans, també aquesta adhesió, aquells qui obtenen aquesta subvenció hauran d'adherir-se també a les campanyes que faci falta i que s'activin des del Consorci. I és un programa incompatible amb el programa 4 de reformes i de locals comercials.
És important tenir en compte que per demostrar aquesta davallada de facturació de com a mínim el 70%, el que es requerirà és una declaració responsable tant de la suspensió de l'activitat, però sobretot d'aquest decrement de la facturació que dèiem, que ha de ser com a mínim el 70% dels mesos de març i abril respecte al mateix període de l'any anterior. També en la documentació hi ha un formulari en el qual doncs, se sol·licita que s'identifiqui on es destinarà l'import subvencionat. I quin és l'import subvencionat? Doncs és fins a 2.500 euros i és el 100% de qualsevol factura. De qualsevol factura que es pugui emetre dintre de l'any 2020, 2.500 euros com a màxim i s'accepta totes les factures, excepte sous i salaris, subministres, amortitzacions i rèntings i despeses de viatge, com són bitllets d'avió, hotels, dietes, etc. Què se subvenciona? Doncs deia abans, qualsevol factura que vagi a reactivar el negoci. Aquest programa 3 d'empreses de comerç també té un programa a aquestes empreses de comerç, però que deia abans, vinculat més a l'àmbit de recuperació o bé dels locals buits o bé a millores en els establiments. Per tant, el programa 4 de locals comercials és un programa que va destinat a empreses de comerç, serveis, artesania i moda i també a parades de mercats municipals, en el qual se subvenciona o bé l'obertura d'un nou local que ha estat buit o bé la reforma d'un establiment. La inversió mínima per fer per aconseguir la subvenció és de 2.000 euros. En el cas que sigui l'obertura o la recuperació d'un local buit, s'ha de ser titular de la compra, del lloguer o de la concessió, no superar la inversió de 60.000 euros i aquí no entren les concessions administratives d'inauguracions dels nous mercats municipals. En el cas de que sigui un àmbit de reforma d'establiment, aquest àmbit 2 de reformes d'establiments, els requisits és que la botiga o la parada del mercat municipal tingui una antiguitat de mínim 10 anys o bé, si són mercats no sedentaris, tinguin una antiguitat de mínim 5 anys. Aquest programa és incompatible amb el que hem parlat anteriorment, amb el programa 3, com el 3 també és incompatible amb aquest. Què és el que se subvenciona? Se subvenciona un màxim de 5.000 euros i fins al 50% de les despeses subvencionables. Quines són les despeses subvencionables? Doncs en l'àmbit 1 d'obertura de local, les derivades de la compra, lloguer, traspàs, concessió i totes les despeses d'obertura. I en el cas de reformes d'establiments, són despeses derivades pròpiament de la reforma. Aquí no s'inclou ni mobiliari ni maquinària. Sí, és important que en la documentació s'adjunti doncs, la fotografia de la façana i de l'interior de l'establiment abans de l'acció, s'aporti la llicència d'obertura municipal, la còpia del contracte i també el pressupost detallat o les factures de les despeses d'obertura o de les reformes. Bé, fins aquí el programa 4 de locals comercials. El programa 5 és el programa que va dirigit a empreses de moda. Els beneficiaris d'aquest programa són autònoms i empreses de disseny de moda i empreses tèxtils que es dediquin en exclusiva a la fabricació de productes de moda. Aquí no són beneficiaris ni importadors ni distribuïdors. Val? Els requisits, doncs el que dèiem també en el programa 3, han de ser activitats que s'hagin vist suspeses obligatòriament pel decret, pel Real Decreto 463/2020 del 14 de març, o bé que hagin tingut una baixada important de facturació de com a mínim el 70% en els mesos de març i abril i que això, com bé també he dit, en el cas de les empreses de comerç haurà de ser declarat de manera responsable i aquesta baixada de facturació dels mesos de març i abril respecte a l'any anterior. Val? Aquest programa és incompatible amb el programa 3 de comerç i també amb el programa 6, que és el programa d'artesania. L'acció subvencionable, com bé també passava amb comerç, són qualsevol actuació per reactivar el negoci i serà una
quantia de fins a 2.500 euros i se subvenciona al 100% de la factura que s'aporti, que pot ser tota aquella excepte sous i salaris, subministres, amortitzacions i rèntings i totes les despeses de viatge. I en el mateix esquema ens trobem amb el programa 6, que és el programa d'empreses d'artesania. I aquí els beneficiaris són professionals autònoms i empreses incloses en el repertori de famílies d'oficis artesans. S'exclou artesania alimentària i també aquella artesania que no està detallada en aquest repertori de famílies d'oficis artesans. De la mateixa manera que parlàvem abans, ha d'haver estat suspesa la seva activitat o bé ha disminuït la seva facturació com a mínim un 70% i això ho ha de declarar en aquesta declaració responsable respecte de aquesta baixada respecte a l'any anterior. És incompatible, lògicament, amb el programa de comerç i amb el programa de moda. I aquí també doncs, la quantia és 2.500 euros directes, fins al 100% de qualsevol factura que es presenti, excepte sous i salaris, amortitzacions i rèntings i despeses de viatge. En el cas de les empreses artesanes, sí s'accepta la despesa de subministrament per les seves característiques de taller. Val? Per tant, aquest segon bloc, us he parlat de quatre programes en aquest segon bloc empresa, tres programes orientats a un màxim de 2.500 euros fins al 100% de les factures que es presentin per a empreses de comerç, d'artesania i moda i un programa que va orientat a la reforma o a l'obertura d'un local que en aquests moments està buit. I finalment, el programa 7, que és l'últim bloc que dèiem, és un programa orientat a municipis en l'àmbit del comerç i l'artesania. Aquest programa, com bé sabeu, nosaltres els programes no l'orientem a municipis, però en aquest cas, i davant d'aquesta emergència sanitària i davant d'aquesta necessitat d'activar els centres de les ciutats, és un programa també doncs, incorporem aquests municipis en les subvencions. Aquest és un programa que va orientat a administracions locals i als seus organismes públics que estan adscrits. És un programa que té dos àmbits d'acció subvencionable. Un primer àmbit és tota aquella actuació que va orientada a recuperar els locals comercials buits amb col·laboració pública o privada dels centres dels pobles o les ciutats. I un àmbit subvencionable 2, que és donar notorietat a les fires o fires mercats d'artesania. En el cas de l'àmbit 1, que és aquesta recuperació de locals comercials buits, l'insol·licitant, en aquest cas l'Ajuntament, haurà de presentar una memòria justificativa del perquè de la necessitat d'aquesta actuació i haurà de fer una inversió mínima de 3.000 euros. En el cas de l'àmbit 2, que és donar aquesta notorietat a les fires i fires mercats d'artesania importants, doncs l'entitat sol·licitant, que és, ha de ser l'organitzador de la fira o la fira mercat, haurà de sol·licitar-ho com a organitzador d'aquesta fira artesana i haurà de demostrar que aquesta fira haurà d'estar inscrita al registre d'activitats firals del Departament d'Empresa i Coneixement. Val? Tots els expositors de les fires, d'aquestes fires en les que se sol·liciti la subvenció, hauran de tenir domicili social a Catalunya i hauran de tenir el carnet d'artesà i també el distintiu de producte d'artesania. Quina és la quantia de subvenció? Doncs bé, en l'àmbit 1 de recuperació de locals buits serà fins al 50% de la despesa subvencionable amb un màxim de 7.000 euros. La despesa subvencionable en aquest cas, en aquest àmbit 1, són despeses externes que estiguin relacionades amb una diagnosi comercial i la definició d'una estratègia i un pla d'implementació per recuperar aquests espais del centre de les ciutats que en aquests moments tenen locals buits. I en el cas de l'àmbit 2, de fires i fires mercats d'artesania, se subvenciona fins al 50% de la despesa amb un màxim de 10.000 euros. I aquí se subvenciona qualsevol factura que estigui vinculada a l'activitat de divulgació que estigui relacionada amb els oficis artesans. Per tant, tot el que és
publicitat, difusió, comunicació, seran despeses subvencionables d'aquest àmbit 2 de donar notorietat a fires i fires mercat d'artesania. La documentació que s'haurà de portar és una memòria en l'actuació, amb els objectius, el programa, el calendari d'actuacions, el lloc, les dates, etc., en el moment de la sol·licitud de la subvenció, i en el cas de quan arribem a la justificació, evidentment, doncs, s'haurà de demostrar l'actuació i, per tant, aquesta memòria de l'actuació. Bé, doncs, aquests són els ajuts, les subvencions de l'any 2020. A veure si puc tornar a veure si ho sé fer, això. Ah, sí, ja estic aquí. Vale. Okay. Molt bé, doncs aquests programes, com us deia al principi, hi ha aquests tres grans blocs: el bloc de les associacions, el bloc orientat i dirigit a les empreses i un tercer bloc més petit que va a ens locals. Jo suposo que hi hauran algunes preguntes. No sé si, consellera, vols aportar alguna cosa. I si... No, bé, em sentiu bé? Sí, sí, se sent. Doncs els aspectes més tècnics o de les preguntes podem anar contestant. Només recordar el que deia al principi. Aquest és un conjunt d'ajuts que fem a partir d'uns romanents, d'uns pressupostos prorrogats. Jo el que espero és que, i crec que en la presentació que ha fet la directora es veu clarament la intenció i la filosofia que ens inspira, no? Que és que siguin útils, ràpids i sobretot adreçats a necessitats immediates. Què ens agradaria més? Doncs tenir més import, perquè aquests ajuts de ben segurs quedaran curts al cap d'uns dies. I en aquest sentit el meu compromís és per treballar perquè arrel d'aquests nous pressupostos, aquests que ara convoquem es puguin tornar a dotar. Jo crec que en els blocs que hem fet estem detectant totes les necessitats des d'entitats, els municipis, també a nivell individual de cada negoci, però ens caldrà reforçar-ho amb més diners. Per la resta, totes les observacions que hi hagi de millora o així aquests dies també els hem convocat amb aquesta filosofia, però després pot passar que alguna cosa no acaba de funcionar i ens ho digueu, però d'entrada volíem fer això que no s'està fent, ajudar a injectar liquiditat directa, no condicionada, no refinançar, sinó directa, no? Que és el que ens cal ara. Per tant, fet aquesta apreciació i, com dic, el meu compromís en seguir treballant perquè aquests imports puguin ser molts més, doncs a partir d'aquí jo, no sé, el torn de preguntes us deixo també a vosaltres que aneu gestionant. No les veig totes, però de ben segur que les sabràs respondre, directora, perfectament. Molt bé, doncs sí, moltes gràcies. Bé, doncs com que aquí ja tenim a la cap d'àrea de moda, la cap d'àrea de comerç i també el cap d'àrea d'artesania, qualsevol pregunta que vagi orientada específicament, doncs l'anirem derivant. I després m'he deixat de dir una cosa important, sobretot en el bloc de les empreses, així com en el bloc de les associacions es valoren amb els criteris com es fa cada any, concurrència competitiva, es fan les valoracions i a partir d'aquí doncs, es resol. En el cas del bloc de les empreses, tant de la dels locals com la que van directament a empreses de comerç, artesania i moda, hem de tenir en compte que això es sortirà en forma, seran resoltes en base a l'ordre d'arribada. Evidentment, s'ha de complir els requisits, però serà en funció de l'ordre d'arribada de les sol·licituds. I això és important saber-ho. Entenem que aquestes subvencions doncs, podran estar actives la setmana que ve. En principi, si no hi ha contraordre, serà el dimecres o el dijous de la setmana que ve. Perquè, com bé sabeu, i estem, com dèiem abans, en una situació d'urgència, tot ho estem fent molt urgent i ens agradaria saber les coses molt concretes, però sabem que la probabilitat més alta és dimecres o dijous de la setmana que ve. De totes maneres, anirem informant i esteu atents a les xarxes socials que anirem informant de quan surten els ajuts. I a partir d'aquí, Joan, no sé si has pogut concentrar les preguntes. Sí, ha estat complicat, perquè també hi ha hagut moltes preguntes que han anat entrant pel xat i era difícil de seguir. És més fàcil amb la part de preguntes i respostes. Algunes les he anat concentrant,
perquè es repetien, per tant no us sabré dir qui les ha formulat. Però deixeu-me que comenci. Consellera, t'han agraït molt les teves paraules i el que deies del desconfinament. No obstant això, ens han arribat dues preguntes sobre l'accés massiu a test massiu, si estaran al nostre abast, i en el cas de les botigues en particular, l'accés a EPIs, les botigues que fins ara han estat tancades, si tindran accés a EPIs en la reobertura. Sí, evidentment, aquesta fase de desconfinament passa pels testos i passa per incrementar els equips de protecció. Feta i passada aquesta primera fase d'emergència que us deia, en què ho hem prioritzat tot en l'àmbit de salut, nosaltres ara el que treballant amb el Departament de Salut, el que hem demanat és que ens diguin, no?, quina disponibilitat hi haurà, perquè això és sector comerç, és sector indústria, sector turisme, tots. Ens demanen dues coses, no?, les mascaretes, les EPIs i els indicadors o el protocol per actuar. I jo tant de punt he dit aquesta setmana ho estem treballant i espero de salut que em diguin aquesta disponibilitat. Nosaltres com a departament no fem les compres, que les organitza tota salut, perquè la prioritat en aquests moments eren doncs, els centres hospitalaris, centres d'atenció primària, les residències, però sí que ara comença a estar descongestionat. Demanem quina disponibilitat hi haurà i fins i tot empreses que elles mateixes doncs, ja volen comprar, ja compren, quina és la tipologia de material, no? Que després sigui segur, que el tema mascaretes també, quines s'han de fer servir. I amb tot això espero doncs, donar-vos contesta molt aviat, però repeteixo, estem una mica a expenses del Departament de Salut. Però aviat us contestem amb això. Jo penso que aquesta situació és de tanta incertesa que igual que ens ha passat, i us poso l'exemple en l'àmbit d'universitats, que hem hagut de posar una pàgina de preguntes freqüents, més enllà del canal empresa, en què hi ha tota la informació relativa a ajuts, a tràmits, etc., potser haurem de començar a posar fax sectorials, no?, que ens informin de totes aquestes preguntes que ens fan i que anem actualitzant cada setmana, no? I potser, ara ho pensava, no?, que més enllà que el resum de les actuacions que fem, també hi hagi aquesta solució a aquestes preguntes que potser demà tinc més informació que la que tenia ahir com a departament. Penso que seria una bona manera de que no haguéssim d'anar correus i whatsapps avall amunt, sinó que ja estigués tot establert en un fax. Moltes gràcies. Ens preguntaven diverses persones també si penjarem aquesta presentació, la que feia la directora, la penjarem al web del CECAM. Abans d'entrar en temes més concrets dels incentius, ens preguntaven si hi ha previst modificacions a efectes de rebaixes de cara a aquest estiu. Contesto jo? Com vulguis. Sí, tu mateixa. No, perquè aquí és temes de consens. El que no tenim són consens en aquestes mesures, no? Sí, exacte. No, això exactament el que deies. En principi, com bé sabeu, l'àmbit de rebaixes és una competència de l'Estat en aquests moments i, per tant, l'Estat no sembla que vulgui cap modificació en aquests moments i pel que fa al sector, doncs, em sembla que, com deia la consellera, també s'hauria de veure quin és el consens, no? Però, vaja, a efectes de regulació de la Generalitat de Catalunya, del Parlament de Catalunya, en aquests moments no està previst, evidentment, perquè no és àmbit competencial nostre en aquests moments. Molt bé, algunes preguntes que hem anat lligant sobre el programa 3. Les agències de viatges s'hi poden acollir? La despesa de lloguer és subvencionable? I les de màrqueting? Les agències de viatges no s'hi poden acollir. Què més has dit, Joan? Despeses de lloguer de local o despeses sí? De màrqueting? Sí. Despeses de lloguer, sí. Digues, consellera.
No, que el tema d'agències de viatges, que aquestes amb el programa d'ajuts de turisme en un primer moment havien quedat excloses, ara ampliarem tant els imports dels ajuts de turisme i donarem entrada a altres beneficiaris que bueno, doncs, ja dic, per diferents motius, no havien estat incloses i seran agències de viatges i també guies turístics. Per tant, entraran a les subvencions de turisme. Res, puntualitzar això. Molt bé, no, sí, molt important. O sigui, les despeses de màrqueting sí i les de lloguer també. De cara al programa 6, cal tenir el carnet artesà o que l'activitat estigui considerada dintre de les famílies d'oficis artesans? Xavi. A veure, pel programa 6 s'ha de tenir el carnet artesà, però totes aquelles empreses artesanes que no el tinguin han de portar una memòria audiovisual per comprovar que efectivament desenvolupen un dels oficis que està inclòs en el repertori. Gràcies, Xavi. Ara ja segueixo més amb preguntes individuals que han entrat per aquí. De cara al programa 2, comerç, el comitè de seguiment del pla d'actuació del programa s'ha de crear des de l'associació o bé es fa a través del CECAM? Es fa a través del CECAM. Val? Aquest comitè és un comitè que el que farà és un seguiment de que aquest pla d'actuacions es desenvolupi en base als indicadors que s'han previst, perquè cada pla d'actuacions de les associacions tindrà uns indicadors i, per tant, per fer el seguiment d'aquests indicadors es crearà aquest comitè, que hi haurà, evidentment, l'entitat, però també hi haurà equip del consorci, hi haurà empreses, entitats que tutoritzin i, si cal, un expert extern. Molt bé. La Montse, del Col·legi Oficial de Joiers, ens preguntava, us vull preguntar si en el cas d'un establiment que desenvolupi dues activitats com el comerç i la fabricació artesana de joieria, poden presentar i accedir a dos ajuts, un pel comerç i un altre com a artesà. Doncs no. Com ja diuen les bases i també ho dèiem a la presentació, són incompatibles els diferents programes entre ells. Entre els programes d'empresa, tots entre ells són incompatibles. El que sí us he de dir és que aquests programes són compatibles amb qualsevol altra subvenció que s'hagi demanat o que es vulgui demanar. Però entre ells, el programa 3, 4, 5 i 6 són incompatibles. Una qüestió que no té a veure amb els incentius, però que els últims dies ens ha sortit bastant. En Marc Costa ens pregunta per què un petit comerç com una ferreteria no pot obrir i una gran superfície pot vendre productes que no són de primera necessitat. Montse Gallardo, vols contestar tu? Subdirectora general de comerç. Aviam, una gran superfície no pot vendre productes de les que no estan autoritzats a l'article 10.1 del Real Decret 463. No, o sigui, perquè hi ha una prohibició, o sigui, la llei te diu en el 10.2, el Real Decret te diu en el 10.2 que tu no pots permanecer en l'establiment més temps que el necessari per comprar o per adquirir productes de primera necessitat. I hem d'entendre que aquests de primera necessitat són els previstos en el 10.1. Per tant, el supermercat no pot subministrar productes que no estiguin autoritzats. I, de fet, la gran majoria dels supermercats i hipermercats s'han tancat. Aquesta part la tenen exclosa o separada de la resta. Si hi ha algun establiment que ho fa, doncs estaria bé que es passés la informació de l'establiment concret, perquè així, en general, la veritat és que no ens consta que ho facin. Gràcies. Sí, és important, i això aprofito també aquest altaveu, que si veieu alguna irregularitat en aquest sentit ens ho feu arribar de manera concreta, perquè en general s'està actuant de manera correcta en aquest sentit, però en aquells casos que veieu alguna irregularitat doncs ens ho feu arribar i això ho vehiculem. Gràcies. Què més, Joan? Pregunta pel programa 5. Disseny de bolsos hi entra o és només roba? Marta Coca. Disseny de bolsos entra. Quan parlem de producte de moda, parlem de qualsevol producte, sigui fet amb materials tèxtils, pell, marroquineria, etc. Per tant, entren. Molt bé. La Mercè Plana Gomà ens pregunta
En les reformes de local hi entraria la instal·lació fotovoltaica per autoconsum? Sí, sí, hi entraria. La Pilar Bermúdez, quin rang de dates es contemplen per les factures subvencionables? De l'1 de gener al 31 de desembre. Molt bé. Ajudes per noves tecnologies, també ens pregunten. Implementació de vendre online, a quin apartat aniria? A tots. Tots. Només hi ha cap problema, encantats de la vida. Sí, L'Anna Martí, despeses subvencionables serien les factures de llum, aigua, etc. Els subministres no accepten el cas d'artesania. Estem parlant d'empreses, eh? Sí, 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 sí. Un segon. El tema de fires internacionals, l'Anna Major, en el cas d'associacions, com quedaria? Marta? Sí, sí, sí. En el cas d'associacions el que estem fent és totes aquelles que es derivin del pla d'actuacions. Consensuarem amb ells els temes molt concrets. De moment parlem-ne amb cada, però entenem que una associació, una fira internacional de moda, vols dir? Sembla que sí, Marta. Sí, Coca, et reboto. Sí, les fires sí que entren, segueixen fent. El que passa és que ara s'ha ampliat l'ajuda a qualsevol tipus d'acció, però una acció pot ser la fira, perquè serveix per estimular l'oferta, la demanda, o sigui que segueix entrant igual que abans. L'Andreu Penyalbert ens pregunta quins seran els terminis de presentació de sol·licitud i quan es preveu que es resolguin i quin serà el termini de justificació. Val. Contestes tu, Montse? No, tira, tira. Vale. L'important, cal separar en dos blocs, el programa 3, 4, 5 i 6, és a dir, reactivació d'empreses, comerç, artesania i moda i locals buits. Aquí el que es fa és per ordre d'arribada. Per tant, un cop s'hagi cobert el pressupost, amb la major celeritat possible, ja resoldrem i ja es podrà, entre cometes, començar a justificar perquè l'interès de sobretot dels tres programes de reactivació és poder injectar diners a les empreses el més ràpidament possible. Els altres programes, en un principi, Montse, corregeixem, estaran oberts fins a finals de juny, aproximadament, si us plau, agafeu-nos les dates una mica orientatives i un cop s'hagi resolt, doncs ja farem l'atorgament corresponent i també, com sempre, període d'execució d'actuacions, el que hem dit abans, de l'1 de gener del 2020 al 31 de desembre. Vale? Hi ha diverses preguntes sobre si la compra d'EPI serà subvencionable i sobre la claredat en aquelles mesures que hauran de dur a terme els locals abans d'obrir efectes de prevenció. Les mesures, els EPIs seran subvencionables, si hi ha una factura al darrere, evidentment. I la claredat de les mesures a obrir, la pregunta concreta quina és? Si n'hi hauran i si seran d'obligat compliment i com les traslladarem, bàsicament. Bé, és el que explicava la consellera, no? Que aquí estarà en funció del que digui Salut, totes les prescripcions que ens diguin de seguretat i de salut i com aquestes les baixem a l'operativa del nostre sector. I, evidentment, el que nosaltres demanem i que crec que és el que acabarà sent, doncs, seran mesures concretes i clares. Directora, ens pregunten el Manel Rodríguez, quines són o seran les campanyes de reactivació del sector comercial del FECAM a les quals ens haurem d'adherir, i com les durem a terme? Val. Doncs sí, evidentment, si nosaltres parlem d'incentivar la demanda, doncs lògicament articularem campanyes de comunicació, de publicitat, a través dels mitjans tan generals com també més específics, no? Per tant, si en preveiem una
que pugui sortir just abans de que es pugui reobrir els negocis, doncs seria una bona ocasió per endegar aquest procés i després tota la continuïtat d'aquestes campanyes doncs, estaran plantejades conjuntament, com dèiem abans, en aquest marc del pla de xoc i, per tant, de manera col·laborativa amb les entitats i les associacions, tant territorials com sectorials. Hi haurà un pla de comunicació al darrere, lògicament, en aquest pla de xoc. Referida al programa 3, les clíniques veterinàries s'hi poden acollir? No. Com us deia abans, els serveis estan tipificats en les bases de subvenció i bé, les clíniques veterinàries no formen part d'aquest escenari de serveis. Després hi ha diverses preguntes relacionades amb la baixada de vendes. Com es justifica la baixada de vendes del 70% en cas d'anar per mòduls? I una casuística que semblava molt puntual però que s'ha repetit diverses vegades, els establiments que no duen un any oberts i que per tant no podran comparar amb la facturació dels mateixos mesos de l'any passat, com podran argumentar-ho? Marta. Vale, sí. Aquesta és una casuística que el que els hi demanarem és, sí, per dir alguna cosa, en funció de quan hagin obert l'activitat, pues que ens passin si tenen, per exemple, alguna de les preguntes anava, em sembla, si no m'equivoco, jo he obert a l'abril, d'acord, passa'ns la facturació del mes d'abril de l'any passat, si no, ho compararem amb els dos mesos anteriors de gener i febrer. Són aquelles coses que haurem d'improvisar una miqueta. Tot el que es farà és una declaració responsable contestant a la persona que deia de mòduls que ens digui quina facturació va tenir al març i a l'abril de l'any 2019 i que també la facturació de març-abril del 2020. Jo aquí, jo també sí. Faria una observació si és que per decret hi ha una obligació de tancament d'establiments comercials, és a dir, més que demostrar la facturació, que també ja queda descobert legalment perquè és que tu aquests dos mesos has tingut facturació zero perquè no has pogut obrir. Sí. Evidentment, consellera, és a dir, la declaració responsable et demana quin subsector ets, si és un dels subsectors tancats i ja no cal cap tipus de disminució, evidentment, perdó. Sí. No, és per tenir-ho clar tots. També, jo també m'ho preguntava ara, dic, clar, per això demanem moltes vegades, quan es fan aquests decrets, com en el cas dels establiments d'allotjament turístic, que hi hagi una norma que doni cobertura, perquè si no la gent està desemparada, no? I en aquest cas hi és. No, tranquil·la, Marta, gràcies. Absolutament, no, és veritat. És que nosaltres, com que les tractem, a vegades hi ha coses que ja les donem per fetes. Molt bona aclaració, gràcies. Petit apunt, ens demanen si podem tornar a donar el link del vídeo de la sessió. El que hem donat abans és el correu electrònic per formular preguntes, cecamcoronavirus@cecam.cat. El link del vídeo no el tenim encara, caldrà que acabi la sessió i després necessitarem una estona perquè s'editi i cap al migdia o primera hora de tarda estarà penjat al web. Algunes preguntes més. Vanessa López, de l'Ajuntament de l'Hospitalet, ens pregunta: tindrem per part del CECAM xerrades informatives al territori o seran virtuals? Quina previsió hi ha de xerrades? De xerrades de presentació de les subvencions? No concreta el tema, director. Vale, doncs fem les dues coses. De xerrades de subvenció hi haurà, com que es puja aquesta presentació, doncs tindrem, qualsevol persona ho podrà veure, però si creieu necessari que hi hagi una presentació específica, escolta, estem a la vostra disposició pel que faci falta i més. Evidentment ara de forma virtual. Pel que fa a xerrades que no tinguin a veure amb les subvencions i que són xerrades que són necessàries i que també aprofito per dir, no?, que comencem a articular aquest cicle de sessions també a través de online, aquests webinars que caldrà fer, doncs us en mantindrem informats amb les vies habituals, amb el butlletí, amb les xarxes socials i també a través de la nostra pàgina web. Però sí, hi haurà xerrades vinculades sobretot a la reobertura dels locals. Gràcies. Aprofito per anunciar, oi, directora, que el webinar que tenim
amb el Nic Oliver sobre màrqueting digital. No l'hem comunicat, però serà el dijous vinent a les 12. Molt bé. Cristina, de la Federació Catalana de Carnissers, ens diuen, el programa 3 no està inclòs en el comerç alimentari. Les empreses que s'han vist obligades a tancar per diversos motius no es podran acollir d'alimentari. Sempre i quan... El programa 3 és el programa de... d'empreses de comerç. Sí. Si demostra que ha tingut una baixada de més del 70% respecte a l'any anterior, sí, s'hi poden adherir. També en el programa 3, la Mireia Ribas, un local de fisioteràpia a peu de carrer podria demanar ajut? Es considera servei? No. En aquest cas, no. La Luz Vilalta ens pregunta sobre el programa 5 de moda. Les empreses textiles que se dediquen en exclusiva a la fabricació de productes de moda, entendemos solo confecció o també hilatura, tejeduria, etc. El textil de capçalera també. Qualsevol producte tèxtil amb tota la seva cadena de valor, des de la filatura fins al producte acabat. Però això sí, quan és filatura o teixits no és producte acabat, han de ser d'ús d'exclusiva a l'empresa per producte moda. Si fa també teixits tècnics i tal, no. Gràcies, Marta. Tenim algunes preguntes d'un tema que no és d'incentius, però també és bastant recurrent. Si tenim previsió de crear alguna plataforma per tot el comerç de Catalunya, perquè vengui a través d'un marketplace de tot Catalunya. Tenim previsió... Bé, com bé sabeu, a Catalunya hi ha diferents marketplaces i alguns estan funcionant bé i, a més, gestionen bé les característiques, a vegades territorials, a vegades de producte. I el que sí que tenim previst és donar i fer d'altaveu d'aquests marketplaces que de fet existeixen i que s'estan actualitzant molt aquests darrers dies i que a més alguns d'ells inclús han estat una bona plataforma perquè moltes empreses hagin pogut treure el seu producte i per tant el que sí que tenim previst és donar altaveu a tots aquests marketplaces de Catalunya. L'Àlex Miró ens pregunta, demanaríem, o ens demana, demanaríem poder saber amb prou antelació les mesures preventives, higiene, necessitaran els comerços que puguin obrir per tal d'adequar els establiments, fer la formació corresponent, etc. Jo crec que és el que ja hem dit abans, no? que ara a partir d'uns marc general anirem baixant a l'especificitat, però ens queda ara en aquests propers dies veure l'evolució del virus. S'estan descongestionant UCIs i altres àrees, però ens cal veure què ha passat en aquesta setmana que s'ha trencat el confinament total i a partir d'aquí nosaltres ja hi estem treballant, amb Procicat, amb el Departament d'Interior i el Departament de Salut, però per baixar a terra a fer el parranda és el que deia abans, encara ens caldrà un dia i ho haurem d'anar fent de la mà de tots els agents i entitats. Gràcies, consellera. L'Emi Carmona ens pregunta, els veterinaris i fisioterapeutes on poden demanar ajudes? Jo entenc que, bé, aquí hem hagut de, ja ens hagués agradat incorporar totes les activitats que tenen també una part de comercial en les seves prestacions, però hem hagut d'acotar i jo entenc que potser en altres àmbits com el de salut potser sortiran vies per poder anar, no ho sé, en aquests moments desconec si hi ha una via de salut. En tot cas, això és el que podem fer nosaltres amb els recursos que avui tenim i bé, si podem ampliar aquests recursos, doncs valorarem la incorporació d'aquestes activitats que no han pogut estar incloses ara en aquest programa de subvencions actuals. La Mary Rodríguez, de cara al programa 1, ens pregunta, associacions de productors agroalimentaris que disposen de locals comercials, entren? Marta, digues tu mateixa. S'ha de veure l'àmbit, però no, en un principi no entren en el programa 2. La Gemma Canàlies, d'Olot, es pot demanar un avançament del cobrament?
A veure, no estan previstes bestretes, el que sí que sobretot en els programes 3, 5 i 6 per injectar diners, el que en comptes d'una bestreta nosaltres ja de seguida, tal com justifiquin, farem els pagaments, perquè ens entenguem, perquè els no bestreta, sinó hi ha pagament un cop hagin justificat. Entenem, per dir un exemple, un establiment de comerç se li atorga, immediatament pot presentar la justificació, per dir alguna cosa, m'estic inventant el concepte, el lloguer dels mesos de gener, febrer, i ja li fem el pagament directament. Aquest ja no cal bestreta, ja fem pagament. Gràcies, Marta. Dues activitats més que ens pregunten Antonet Marcino i l'Aina Comas. Les perruqueries són oficis artesans? Ens podem acollir al programa 3 i 6? I l'Aina ens demana taller de reparació d'autocaravanes? Aquestes dues activitats, perruqueries i reparació d'autocaravanes. Perruqueries, bé, en termes generals un altre cop, els programes 3, 4, 5 i 6, entre ells són incompatibles, per tant, o a un o a l'altre. I les perruqueries, si no estan incloses, que crec que no estan incloses, en els oficis, si estan incloses en el repertori de famílies artesanes, doncs haurà de valorar on quin programa vol accedir. Montserrat, perdona. Aquesta pregunta concreta, les perruqueries, en principi, si no m'ho he entès malament, estan en l'apartat 3, com a serveis. Sí. No? Llavors, no com a programa 6, perquè el programa 6 no està inclòs aquest ofici en el repertori de famílies i oficis. Gràcies, Xavi. En Joan Carles Calvet, de RetailCat, ens pregunta, sembla que hi ha diferents incompatibilitats entre programes. Perquè quedi ben clar, quin és l'import màxim que podria demanar un mateix TIF? 2.500 euros. Segueixo buscant. Perdó, puc fer un petit incís. O 5.000 si entra per al programa de locals, perdó. Correcte, sí, sí. Un segonet, perdoneu-me, perquè hi ha moltes preguntes i es van repetint i costa seguir-les. Podríem presentar la factura d'implementació de la botiga online? Sí. Qualsevol factura és possible, excepte les que dèiem abans, el que és tributs o el que són viatges, i en el cas de que no sigui artesania, els subministraments bàsics. L'Anna Alonso, en relació al programa 4, podria entrar en la subvenció despeses de reformes que s'han dut a terme durant el mes de febrer? Sí. De l'1 de gener. De l'1 de gener al 31 de desembre, entre cometes, perquè ens entenguem. Aquest, el 4, Tots. I l'Eli ens demana si les llars d'infants estan incloses dintre de serveis. No, no estan incloses dintre de serveis. Molt bé. La resta de preguntes, consellera, directora, si us sembla, són casuístiques molt concretes i puntuals, que jo demanaria, si us plau, que les entreu els espectadors que les heu fet i les que se'ns han passat al xat, a través del xat que no hem pogut anar seguint, que les entreu per escrit en el correu fecamcoronavirus@fecam.cat, si us sembla. Molt bé. Molt bé. Doncs jo per acabar agrair a tots els assistents, quedeu-vos amb el que us comentava abans. Hem d'ampliar aquests ajuts, esperem que siguin útils. Hem tret els que ara podíem amb tot el tema de romanents que teníem disponibilitat. Entenem, comprenem molt bé quins són la seva problemàtica i aquí vull agrair no només a la directora, a la Montse Vilalta, tota la feina que està fent, de debò, gràcies Montse, a tot l'equip, la Marta Coca, també la Marta Raurell, el Xavier Viles, a la Montse Gallardo i en Joan Morera, que avui ens ha fet de moderador, de debò,
que la conselleria és enorme, és molt àmplia, però l'àrea de comerç doncs, sé que està pel que ha d'estar i és al costat vostre. Per tant, amb el compromís que ampliarem, intentem ampliar pressupost. Aquest tema de preguntes freqüents perquè puguem agilitzar ara, si ja després de penso un mes i mig d'experiència podem doncs, tenir clar què neguiteja la gent, no? I donar respostes més clares. Doncs sempre intentant fer-vos costat, doncs, donar-vos les gràcies i molt de respecte per tots els negocis que tireu endavant malgrat aquestes dificultats, que som conscients que esteu passant-ho malament. Moltes gràcies a tots. Bé, doncs, gràcies a tots i fins a la propera. Adéu-siau. Gràcies. Adéu-siau a tothom. Cuideu-vos. Adéu.